Benvinguts i benvingudes a l'aula de gralla i timbal. Comencem! Doncs sí, benvinguts i benvingudes a un vídeo més del curs bàsic de gralla. Anteriorment vam veure què era la gralla, tècniques de respiració, què era la canya, com preparar i arreglar les canyes, i ara veurem el manteniment de les nostres canyes de gralla i com poder allargar la seva vida. Abans per això, subscriu-te i m'ajudaràs a poder fer més vídeos com aquest. Abans de començar a tocar amb la nostra canya, ens haurem d'assegurar de diverses coses. Coses que cal fer abans de començar a tocar. 1. Doncs el més important és que la nostra canya i el nostre tudell encaixin perfectament. Que no balli, que no s'escapi l'aire. En cas que això no passi, sempre podem ampliar el forat amb una cua de rata. Anem llimant fins que el nostre tudell encaixi a la perfecció. Això és molt més fàcil fer-ho quan les pales estan obertes, com vaig explicar en l'anterior vídeo, que el deixaré per aquí dalt. Aprofito per dir que en aquell vídeo no tenia la cua de rata a mà i vaig fer-ho amb un paper de llima, però podríem fer-ho així i aniríem llimant totes les cantonades d'on entraria el tudell a la canya per tal que aquest entri amb la seva totalitat i entri de manera correcta. I bé, una vegada tenim la canya i el tudell entrats perfectament, caldrà que mirem i revisem si hi ha alguna esquerda, ja que d'haver-hi alguna esquerda podria afectar el so de la canya. Una altra cosa important que hem de mirar és que les pales estiguin a la mateixa altura, que no hi hagi una més a dalt o més a baix que l'altra. De la mateixa manera, serà important mirar que les pales de la canya no s'hagin mogut de manera lateral, és a dir, així. Això acostuma a passar si no guardem la canya i el tudell junts a dins de la capseta i cada cop traiem i posem el tudell hi haurà algun moment que se'ns puguin moure les pales. Més endavant ho tornaré a explicar, però és important, per tant, que guardem la canya i el tudell junts. També és important que mirem si la canya perd aire per algun lloc. En cas que perdés aire, podríem utilitzar tefló per evitar que passi. Si al ficar-nos la canya a la boca, xupar i treure sona, és a dir, fa el buit, és que la canya no perd aire. En el cas que la canya li haguem de posar una mica de tefló, recordeu donar-li poques voltes i no fer molt de gruix, ja que perdria vibració. I això és important, val? Que tingui molta vibració la canya és bo. Ara que tenim ja la canya amb el tefló, cal que la mullem en un got. Posem la nostra canya en aigua i la deixem una estoneta. Una altra cosa important abans de començar a tocar és que ens rentem les dents. És molt important que ens rentem les dents, perquè la nostra boca, doncs, i més si haguem acabat de menjar alguna cosa, estarà plena de restes de menjar, que aquestes al bufar quedaran a la canya, l'obstruiran o fins i tot també poden fer que perdi vibració. Com no volem perdre vibració i a més per higiene, el que farem és rentar-nos les dents abans. Sí, sé que això és bastant utòpic i abans d'una trobada gegantera, per exemple, no us posareu a rentar-vos les dents, però jo us explico el que seria necessari que féssiu. També és important que entre cançó i cançó doncs no mengeu. Sé que és molt habitual que hi hagi llocs d'avituallament durant una cercavila i ens ofereixin beguda i ens ofereixin patates i menjar, però que sapigueu que tot allò anirà dins de la canya i sonarà pitjor. Una altra cosa que no hem de fer mentre toquem és apretar la canya amb els llavis. No cal apretar la canya amb els llavis. Si apretem la canya amb els llavis, ens la carregarem, la destrossarem. En cas que vulguem pujar l'afinació, vulguem baixar el volum o qualsevol altra cosa, ho farem apretant del lateral i el més important, fer-ho amb l'entrada i la pressió de l'aire. Mai apretarem de llavi. Tot ho fa l'aire. L'aire i la posició de la boca. Però mai apretarem. En acabar de tocar
la gralla, traurem el tudell de la gralla. Com he dit anteriorment, no traurem la canya i el tudell, ja que a la llarga això faria que es moguessin les pales i guardarem tot junt. També és molt important que netegem, quan acabem de tocar, la canya. Com ho podem fer? Doncs amb una agulla, un alfiler o com sigui. Per exemple, la canya estarà mullada, per tant el que farem serà agafar, ficar l'agulla a dins i apretar una mica la pala i treure tot el que hi ha dins. Anem traient, i veureu que traurem tot de coses blanques i resta a menjar. En aquest cas aquesta està neta i no treu res. Després agafarem un tros de paper i la netejarem. Farem això fins que veiem que la nostra canya queda neta i no treu brutícia. Una altra cosa que seria molt important és que deixéssim secar la nostra canya. Però abans li traurem el tefló. Li traiem el tefló. En cas que no la puguem deixar assecar, serà molt important que el lloc on la guardem estigui ventilat. Jo utilitzo unes caixes amb forats que després us ensenyaré. Com veieu, per guardar les canyes jo utilitzo unes caixes metàl·liques, aquestes són de tabac, i en elles doncs guardo les canyes, els hi faig una forma una mica perquè m'entri bé el tudell, i que quedin ben fixades i per tant no se'n puguin trencar les pales. A més, és important, doncs, com he dit abans, que les canyes quedin seques, però en cas de que no, també és important que la caixa tingui petits forats. Com veieu, la caixa té forats, tota aquesta part d'aquí té forats. En cas que no tingueu Porexpan per donar-li la forma, sempre podrem agafar una caixa com aquesta i amb paper de vàter ficar-la a mode de protecció. Ara només l'hauríem de tancar i aquí fer alguns forats. En aquest cas, en el plàstic ens serà molt fàcil fer els forats i en el metall sempre ens costarà una mica més. Dir-vos també que caixes com aquesta les venen també en el mercat i tenen un preu aproximat d'uns 15 euros. Doncs aquesta és la manera en la que guardo jo les canyes, la manera en com aconseguiríem allargar la seva vida útil. I ja sé que hi ha coses que és una mica complicat seguir-les al peu de la lletra, sobretot quan estem a cercaviles o quan estem tocant fora, però en gran mesura és important que mirem de fer tots aquests passos abans de tocar, durant i després. Doncs res, ens veiem en el següent vídeo de l'aula de gralla i timbal, on parlarem del tudell. Adeu!